L'Escola Rural 16 de Febrer dels Muntells ha fet una crida a famílies d'altres poblacions perquè matriculin els seus fills al centre. Quan acabi el curs, 4 alumnes marxaran a l'institut i no hi ha cap infant del poble en edat per començar l'etapa escolar. Jo animaria a les famílies, ja que aquí ens trobem en què no hi ha xiquets, a les famílies de tres poblacions que busquen una escola diferent, diferent a les convencionals, on les aules estan més massificades, doncs que vinguin a conèixer la nostra realitat i la filosofia d'una escola rural. Ara per ara, el centre té 16 alumnes repartits en dues classes de 8 escolars cadascuna. La directora de l'escola ha destacat la importància del servei de menjador Carmanyola per facilitar que els pares d'altres pobles puguin portar els seus fills. Per la seva banda, l'alcalde de l'EMD dels Muntells, Rafael Porres, ha expressat que tem que si no s'aconsegueixen noves matriculacions, l'escola acabi tancant. La temor de que algun dia no ens puguin tancar aquest col·legi, no? Que nosaltres veiem tan important que creiem que dins d'un poble el col·legi és l'ADN del poble i creiem que és un dels serveis primordials avui en dia. L'escola 16 de febrer compta amb un gimnàs, una biblioteca, una aula de música, vestidors, una aula menjador i dos patis.